Pels adults això són cadenes, pinyes o taps de suro, però pels més petits són un joc més. A l'aula de les Mimoses de l'Escola Bressol Municipal de Puput, de Bigues i Riells, practiquen el joc heurístic. Es tracta de jugar amb objectes no didàctics per potenciar les capacitats dels més petits. Són elements naturals com les pinyes o materials que no han estat pensats com a joguines i que han portat aquí amb l'ajuda dels pares. Els serveix per descobrir materials, textures i sons de manera espontània. I aleshores els nens el que fan és lliurement, ells combinen aquests materials, exploren el material i combinen uns objectes amb uns altres. Això el que dura el temps aquest depèn dels nens, depèn de l'interès de cada nen. Aleshores, quan veiem que els nens ja perden l'interès per aquestes joguines, comença la segona part, que també és molt important, que seria la recollida. Aleshores, amb l'ajuda de l'adult, els nens recullen i classifiquen tot el material. Molt a prop d'ells, els més grans, que tenen entre 2 i 3 anys, estan fent una activitat d'experimentació amb elements similars. Utilitzen gots, culleres i safates que omplen i buiden de pasta. Aquesta és una manera de treballar la prematemàtica. És una manera de treballar una mica les matemàtiques o la prematemàtica, que a la llarga també els anirà bé. I ells juguen molt a omplir, buidar, traspassar, i també es concentren molta estona. És una manera també d'anar-los acostumant a poc que vagin agafant el ritme aquest. La Puput és l'única escola bressol de Bigues i Riells i va començar en aquesta caseta. Fa 4 cursos i com a conseqüència del creixement del centre van estrenar aquest edifici que es troba just al costat. Aquest curs tenen 6 aules amb més d'una 80ena d'infants de 0 a 3 anys.